igual que ho feien les nostres mares i abueles. Posem el caldero al foc amb l'oli. Sofregim la carn. La carn va a gust de cada un. Es pot posar de cerdo, de pollo, de patonet, el que vulgui. Nosaltres posem costella i patonet, de cerdo. Es sofreix la carn i es treu. Entonces posem la cebeta. Sofregim la ceba, posem la fava que estarà remullat del dia antes i es cou allà dins, la fava. Una volta cuita la triturem. Li poses caldo. Sí, un poquet de cald, la triturem i li posem el caldet. I... ajudeu-me. I una volta la fava cuita ja posem tota la verdura i la carn, i que ens sofregim. Es cou la verdura de la fava, quan tot està cuitet ja es posa l'arròs, es deixa coure i ja està. No té cap de secret. Es posa tota classe de verdura, de penca, col, nap, xerivia, carlota... Així no ho fem nosaltres. Antigament carlota ni existia, no en posàvem, però ara sí que en posem. Antes no existia tampoc, perquè al temps antic no hi havia aparatos ni res. Que triturava no es triturava. No es triturava, i ara sí que ho triturem perquè els jovens d'avui en dia no els agrada tindre el cap de grumet, crec. Grumet per dins. I nosaltres la fava pelar, una volta que li hem posat el caldo i tot això, agarrem el túrmix i la triturem. I després ja li posem les verdures i la carn. Normalment els homes se n'anaven de bon matí al mancal a treballar tot el sant dia i feien l'arròs, però no venien a casa a migdia. I les dones el feien a migdia, dinava la família que quedava a casa i en guardaven un plat per la nit, menjar-se els homes. Encara que estigui gelat, era boníssim. Sobretot, muy públicamente, agraïm-vos a vosaltres la vostra presència i l'interès en la cuina tradicional, en aquest cas d'un plat que ni és la costa ni és la muntanya. Sempre es parla de la restauració de la costa i de la muntanya, però d'aquesta banda intermitja que està entre la costa i la muntanya, com Jesús Pobre, com Alcalalí, com Ondara, tenim plats que n'hi ha que treballar, que conèixer i degustar. I públicament volia donar les gràcies a les 4 dones de Jesús Pobre, que jo sempre dic que són les meves